Bona tarda i benvinguts al primer programa d'actualitat del món que es grava 5 dies abans. Un programa que fa quedar quieto todo el mundo. Vols dir que aconseguim aquest efecte? Home, jo crec que si ens fiquem un tricorni i agafem una pistola i fotem uns trets... bueno, no. Així que resum de titulars i comencem. Quieto todo el mundo! No us mogueu perquè el programa d'avui ve farcit de temes. Parlarem de les vaques magres de l'Ajuntament, de les noves detencions per furts de cable i altres metalls, de les eleccions a les cambres agràries i, com no, del 23F, per si encara no estava tot dit. Ah, i tindrem esports i el temps. Se sienten Comença el programa. S'allarga l'època de vaques magres a l'Ajuntament de Cambrils. La crisi del totxo i les seves conseqüències estan fent més mal a la caixa del consistori que la depilació amb cera de Chihuahua. Tant és així que l'Ajuntament s'ha vist obligat a haver de renovar una pòlissa de crèdit de 10,5 milions d'euros que possiblement haurà de fer servir. Sí, l'oposició ja s'està fregant les mans, Se'ls veu més contents que Oliver Klein amb una vara d'alcalde. Doncs sí, i més si tenim en compte que ja fa temps que hi ha un dràstic pla de reducció de despeses a l'Ajuntament i que les eleccions municipals estan a tombar. Sí, aquest any a les eleccions seran molt mogudets i estarem molt entretinguts. Bueno, de fet serà el mateix circ de sempre. Animals, pallassos, il·lusions i sobretot, molta fantasia. El que queda clar és que necessitarem que guanyi un equilibrista, perquè per fer quadrar tots aquests números a l'Ajuntament de Cambrils cal fer molts equilibris. Noves detencions al Camp de Tarragona pel robatori de cable i d'altres metalls. Altra conseqüència de la crisi, i és que es veu que hi ha molta gent que necessita que li tirin un cable. Això és el que sembla que la pujada de preus d'aquests metalls està convertint el seu furt en un lucratiu negoci, o com dirien els heavies, el negocio del metal! Doncs sí, i des d'aquesta modesta plataforma i per tal d'ajudar a la situació econòmica de l'Ajuntament, proposem des d'aquí que puguin portar al drapaire les portes monumentals que hi ha a totes les entrades del municipi i la torre del campanar de l'església de Sant Pere. Sí, amb això encara faríem la primera pela. El passat diumenge es van celebrar les eleccions a les cambres agràries. Sí, i entre els representants del Camp de Tarragona que s'hi presentaven tenim gent tan destacable com l'exporter del Futbol Club Barcelona, Carles Busquets, aquí el tenim, és el de la dreta, diguéssim, que es presentava per les Joventuts d'Esquerra Republicana de Catalunya, les JERC. No, espera, que eren les JARC. Les JERC. Bé, també es presentava el cambrilenc Jaume Bages com a número 2 de la candidatura d'aquest partit que té per nom allò que fa un actor abans de representar una obra de teatre, assaja. Home, assaja. Això ho fan els actors abans de començar una obra de teatre i si ho haguessin fet nosaltres haguéssim vist que aquest acudit sobrava totalment. Sí, Dani, el que passa és que si cada vegada que hi hagués algun acudit aquí que sobrés ens el carreguéssim, aquest programa no duraria ni un minut. Mira que bé, així el podrien haver presentat al concurs de microfilms, com va fer el Toni Delgadegani amb el seu short play. I avui es compleix el 30è aniversari de l'intent de cop d'estat dut a terme per Antonio Tejero i altres militars. Ah, sí, avui? Sí, caram, doncs no ho havia dit ningú encara. És que estem sempre a l'última, equipallo. Sí, bé, la data, de fet, també coincideix amb la data de jubilació del monarca espanyol. Per què dius? Si el rei no està jubilat. No està jubilat, doncs molta gent diu que l'únic dia de la seva vida que va treballar va ser aquell 23F, així que... Bueno, sigui com sigui, la coneguda com a nit dels transistors encara continua present en la ment de molts espanyols, com en el moment en què podria haver tornat tot enrere, tot just sortits d'un llarg període de dictadura. Exacte, i això és com ara, quan veus que Ruiz Mateos torna a la palestra, que penses que tornar enrere és el pitjor que et pot passar. Sí. Sigui com sigui, i per sort la cosa va acabar bé, i avui en dia podem gaudir d'una vida de democràcia integrats a l'Europa del mercat comú. Caram, que bé que parles, Dani? Tu en saps, tio. Temps ara pels esports. Aquest cap de setmana es celebra la segona edició d'un dels esdeveniments esportius més destacats del nostre municipi, la mitja marató, que es coneix ja com la mitja més plana. Home, doncs no sé quina classe de propaganda és aquesta de dir que és la més plana, la més cara, la més vella i la més malcarada. No, Dani, no estem parlant de l'empresa d'autobusos, sinó de la mitja marató, que és una cursa que es corre sense grans desnivells, la més plana. Una altra vegada la carrera aquesta, Si és més pesada amb aquesta notícia que corre aquesta marató amb tu pujat a la catxarrona. Home, doncs pujat a la catxarrona no, però ara que ho dius vull que sàpigues que hi participaré, Sí, i que a banda de tu també hi haurà un altre famós, el Martín Fiz, aquest dels troners.
Vinga, tira, corre, home, ja. És que tu, a veure, has de fer una secció d'esports. Què vols destacar en aquesta secció, si no? Doncs no sé, per exemple, mira, que dissabte que ve s'inaugura el rocòdrom del Parc del Pinaret i que hi haurà una exhibició d'uns penjats. Uns penjats? Què passa, que els coneixes o alguna cosa? No, home, no, uns penjats que es pengen a les parets. Ah, vale. Doncs molt bé, la conclusió podria ser aquesta, que el proper cap de setmana Cambrils el dissabte farà un pas cap amunt i diumenge farà un pas cap endavant. I tot seguit la informació del temps. Temps? No queda temps, eh? I això és tot per avui. Si volen continuar desinformats, escoltin aquesta nit a les 9 al Desinformatiu, al 90.0 de la FM. Nosaltres tornem dimecres que ve a la mateixa hora, possiblement amb algunes de les notícies més destacades del Camp de Tarragona. Tinguin una bona setmana.